Passa, Sara. Aquí ho tens. A la Sara també li van robar. I és casualitat que fos el mateix dia i que a sobre ho haguem trobat alhora. Mireu, dins de la desgràcia heu tingut sort. I on ho heu trobat? Les dues carteres estaven en papereres de la mateixa zona. On? Prop de la platja nudista de la Barceloneta. Que éreu per allà aquell dia? Pel que veig, tu, Sara, com el Fede, tampoc creus que calgui denunciar els robatoris urbans? No, esclar que cal. El que passa que aquell dia anava molt atabalada i després m'ho vaig renovar tot i clar, en fred, doncs, em va fer mandra venir fins aquí, ho reconec. De fet, estàvem just quan ens van robar. Fent les fotos pel calendari de l'associació, saps? I va ser un merder arribar a casa i tot plegat. Perquè ens van robar la roba, també. Que l'havíem deixat a la sorra. Que tu també et vas despullar. Com que havíem de fer les fotos dins l'aigua, vaig pensar que el millor seria treure-me-la, la roba. I a més era una platja nudista, era el més natural. Ara, quan vam veure que ens ho havíem pres tot i havíem de tornar a casa així, quina vergonya. Sort que jo tenia les creus al cotxe a l'armilla, que me la vaig deixar posada pels objectius i tot això. Sí, va ser un merder. Sí. I vaig arribar tard jo a la feina nova. Sí, suposo que per això no vam venir ni vam denunciar ni res, per no remenar-ho. Perdoneu. Sergent Fries. Ara vinc. Tinc una reunió urgent. Com que ja ho teniu tot, si no es fa res, jo aniré tirant. Gràcies. Coneixeu el camí de sortida, oi? Sí. I, per cert, si voleu, encara podeu denunciar. Adéu. Adéu. Ho sento, no sé per què he començat a explicar-ho. M'ha semblat que ho havia de fer. M'ha donat la sensació que se'ns veia a la cara que estava amagant alguna cosa. Si no ho haguessis fet tu, ho hauria fet jo, perquè tenia la mateixa sensació. Semblem dues criatures amagant una malifeta. Ja veus, només vam fer unes fotos. Només unes fotos. Però han portat cua. El Fidel igual? Encara el tens emparanoiat? No, ahir a la tarda va baixar del burro. S'han adonat que no tenen cap sentit les seves sospites. Doncs mira, me n'alegro. Els cabells així, com els portes, t'afavoreixen. Gràcies. I els ulls te'ls has pintat diferent. Caram, quina vista. Soc fotògraf. Escolta, he agafat les teves fotos i he fet unes proves i les he ampliat. La que t'agradava i una altra que a mi m'encanta. Les tinc a casa. Les vols veure? Tu i jo sols a casa teva? Vols dir que abans no hauríem de passar pel Peris i posar un anunci perquè tothom se n'assabenti que no ens amaguem de res?